Des d'aquest dilluns no es pot deixar el cotxe a l'aparcament de Ramon Llull. Ara les màquines són les que ocupen aquests més de 10.000 metres quadrats, que es volen pavimentar i organitzar perquè hi càpiguen més de 300 cotxes. El de Ramon Llull és un dels aparcaments gratuïts més gran de Granollers, que també dona servei a Canovelles i que està situat en terrenys municipals. És un aparcament doncs, molt utilitzat i el fet de no estar senyalitzades, per exemple, les places a nivell horitzontal, al terra, doncs feia que també es perdessin moltes places d'aparcament. Aleshores, es tracta de millorar les condicions d'aquest solar, pavimentant-lo, també hi haurà plantació d'arbres, no? De tal manera que també sigui d'acord amb l'entorn en el que està situat, a prop del riu, a prop del parc del Lledoner i a tocar del parc de Ponent. No? Coincidint amb l'inici de les obres, el consistori ha pogut habilitar aquest altre terreny amb capacitat per 100 vehicles. Això s'ha fet gràcies a una cessió de l'amo del solar, que seguirà funcionant com a aparcament un cop finalitzin les obres. Està previst que els treballs s'allarguin durant un mes i mig i tindran un cost de 170.000 euros.